L'IDIC és un centre d'innovació i desenvolupament infermer que va néixer com a idea fa uns anys i que des del 2016 s'està posant en marxa en el Col·legi d'Infermeres de Barcelona, en el COIP, i que pretén fer un canvi cultural en les infermeres per apoderar-les i per orientar-les en les noves visions i noves competències infermeres i també recollir el talent. És un espai multifactorial on podem fer diversos tipus d'activitats conjuntament. En aquest espai venen els assessors, els consultors, els innovadors, els emprenedors. Sempre tenen un espai per poder desenvolupar els seus projectes, les seves empreses. Aquí es realitzen assessories també per mentoring i seguiment de la creació de noves empreses, des de l'autoocupació fins a les startups. Tenim també 2 puestos de treball en el que desenvolupem incubació d'empreses. També és un lloc de reunió entre sèniors i júniors per compartir el talent, compartir idees, generar nous projectes. A part de tots els àmbits que ja tenim en marxa, que són tradicionals i que desenvolupem a la perfecció i que estan en procés d'innovació continuada i que hi ha grups que treballen molt bé aquestes innovacions, a part hi ha nous espais que estem conquerint, com per exemple l'assessoria de salut personal, l'assessoria de salut també en els àmbits laborals i la consultoria d'empresa, que està molt i molt poc considerada en aquest moment per les infermeres com un espai i una nova competència.